Este curs, una campanya estatal anima el professorat LGTBI a visibilitzar-se i a fer de les aules espais segurs. Hem trobat a Borriana un institut pioner que des de l'any passat compta amb un grup de treball on docents i alumnat creen espais segurs. Amada va arribar a aquest institut fa 4 anys. No va tardar en visibilitzar-se. Grups d'invertebrats. Les seues prioritats com a docent, transmetre la seva passió per la biologia i donar suport als alumnes que ho necessiten. Els que ens hem criat sense persones referents ho hem patit perquè moltes vegades has pensat que eres l'única del món. Per això, junt amb altres professors, van crear el grup de suport LGTBI, Lleven una bandera, ne fem una altra. que invita docents, alumnes i personal del centre a fer-se visible. De vegades sorgien aquestes qüestions d'identitat de gènere. No sabien realment com reaccionar o van detectar que era necessari. Són ja 5 professors i una quinzena d'alumnes amb tot tipus d'orientació sexual. En el que tothom té més o menys les teues inquietuds o les teues necessitats. Cada setmana intercanvien inquietuds i organitzen activitats per afavorir la normalització. Recolzar i reforçar i que estiguen a gust i puguen expressar totes les seues idees sense cap problema. Diuen que fer-se visible és més necessari que mai. No s'amaga l'homofòbia, vull dir, fins i tot fan ostentació. Després que el 2021 els casos de LGTBI-fòbia encapçalaren la llista de delictes d'odi.